A la segona planta de l'edifici del Sucre de Vic, que és on hi ha ubicat el servei Vic Ocupació, que s'adreça a persones que busquen feina o a empreses que busquen personal. Va ser l'emplaçament escollit per presentar-hi aquest dijous la línia d'actuacions a les empreses que l'Ajuntament de Vic té previst destinar aquest 2023. Un paquet de 85.000 euros que el consistori biguetà lliurarà a les empreses que apostin per contractar joves menors de 30 anys o persones majors de 45, a l'atur o en situació de precarietat laboral. La dotació pressupostària per aquest any és de 85.000 euros i l'import màxim per empresa és de 10.073 euros, que això equival a 6 mensualitats amb la paga extra prorratejada i el cost de la seguretat social. Des de l'any 2019, Vic Ocupació ha destinat 632.600 euros en aquest tipus d'ajut. Gràcies a aquestes línies de subvenció, podem constatar que 66 empreses han estat subvencionades per l'Ajuntament durant aquests anys, creant 66 nous llocs de treball, cosa que vol dir que 66 treballadors i treballadores han pogut tenir una nova feina o tenir una feina millor. El termini per presentar sol·licituds acabarà l'1 de juny. Abans s'instal·laran parades a tots els barris de Vic amb ofertes de feina i recursos per a persones a l'atur. El que volem és facilitar que totes les persones que ho puguin necessitar sàpiguen que hi som, on som i que estem a la seva disposició. Volem acostar a peu del carrer a la ciutadania tots els múltiples recursos i programes que des de l'Ajuntament de Vic desenvolupem per a millorar l'ocupació, reduir la taxa d'atur, la formació i la inserció laboral de la ciutadania. En definitiva, tot el que fem per a fomentar l'ocupació i reactivar l'ocupació a la ciutat. Perquè una empresa opti aquest ajut, s'ha de contractar el treballador durant almenys un període de 12 mesos, ja sigui a jornada completa o a mitja jornada.